Alguna vegada us heu preguntat quant CO2 reduiríem si una vegada a la setmana tothom agafés el bus en comptes del cotxe? Doncs aquesta és la pregunta que ens hem plantejat pel vídeo mat d'aquest any. Som-hi! Vull saber quants cotxes circulen per Barcelona. A Barcelona passen 580.000 cotxes en un dia. El que també sabem és que per cada quilòmetre un cotxe contamina 0,15 kg de CO2. Aquest número l'hem de multiplicar per 15 per 2 perquè és la mitja de quilòmetres que fem i això ens donarà 4,5 kg de CO2 en un dia. Llavors, aquest número el multipliquem per tots els cotxes que hi ha a Barcelona i ens donarà el que contaminen tots els cotxes en un dia. Finalment, el que hem de fer és multiplicar-ho per 5, ja que són els dies laborals, i això ens donarà el total de CO2 que contaminen els cotxes. A Barcelona, sense comptar els caps de setmana. Ja tenim la meitat feta. Ara només queda fer el mateix amb els autobusos. Quants autobusos creus que hi ha a Barcelona? A Barcelona? Madre mía, és que jo soy de letras. Que no tengo ni idea, aquí cabe el mogollón. 50, jo crec. 420. Barcelona és alrededor de 200. Doncs en realitat hi ha 1.065 autobusos en total. I aquests tenen un aforament d'entre 35 i 50 persones. I també el que sabem és que contaminen 0,069 kg cada quilòmetre per cada persona. I ara farem els càlculs. Multipliquem 0,069 per 15 per 2, perquè torna a ser la mitja de quilòmetres que fem, per 35, que és l'aforament. 72,45 kg. Ara hem de fer el mateix, però amb l'aforament de 50. I la resposta que ens donarà és 103,5 kg de CO2. Ara que ja sabem això, hem de fer la mitja d'aquests dos números, però per fer-la necessitem multiplicar les respostes per 165, ja que són tots els autobusos que hi ha a Barcelona. I quan fem això, ho sumem i ho dividim entre dos i ens donarà la mitja d'aquests dos aforaments. Aquesta resposta és el que contaminen els autobusos en un dia. Ara resolem la resposta. Hem d'agafar el nombre de quilograms que contaminen els cotxes en 5 dies i d'això restar-li la suma de la contaminació de 4 dies en cotxe i un en bus. Aquesta resposta ens donarà la diferència de quilograms de CO2 que reduiríem en una setmana si tothom anés en autobús un dia. Resolem el que ens havíem plantejat al principi. Quant CO2 reduiríem si un dia tots anéssim en bus i no en cotxe a la setmana? I encara que no ho sembli, si féssim això durant tot l'any, reduiríem moltíssim les emissions de CO2. Així que aquesta és la nostra resposta a la pregunta. I per què és important reduir el CO2? Doncs al món, a l'Antàrtida, al 2040, si no parem les emissions de CO2, els ossos i tots els altres animals moriran, ja que la capa de gel es desfarà. Llavors, és important que tothom agafi el transport públic i així salvem el món.